La fàbrica coneguda com a Vapor de la Llana, de la qual s'ha recuperat una nau a més de la imponent xemeneia de 35 metres d'alçada que precedeix l'illa, és avui Can Jaume Andreu, assumint el nom d'una altra antiga fàbrica emblemàtica de la zona. Antoni Escobó Roure, d'una família d'industrials de Mataró, es va instal·lar el 1853 al Prat de les Febres. El territori, humit i pantanós i utilitzat per portar-hi a pasturar el bestiar, era ideal per l'activitat tèxtil. Al segle XVIII, els prats i les llacunes de l'actual Poblenou ja havien estat aprofitats per les fàbriques dels teixits de cotó coneguts com indianes. Abans d'estampar-les, les teles eren humitejades i esteses al sol. S'havien d'assecar durant dies i aquí hi havia molt terreny a bon preu. Ocupada per altres fabricants, amb el pas dels anys, el Vapor de la Llana va albergar, des dels anys 70, petits tallers fins que Barcelona Activa la va convertir en l'escola-taller per la seva rehabilitació. Des del 2003, Can Jaume Andreu, on les instal·lacions són un híbrid de modernitat i tradició, és un equipament d'orientació i formació ocupacional.